Doncs els meus símptomes inicialment van ser petites ronxes que em sortien de tant en tant. No els hi feia massa cas, pensava que era algú que havia après que no havia sentat massa bé. Però llavors vaig tenir un episodi realment espectacular. Vaig anar un dia al dentista, em va fer una sèrie d'unes càries i em va dir, bueno, potser se t'inflarà una mica. A la tarda se'm va començar a inflar la cara. Primer ho vaig atribuir realment, doncs això, he anat al dentista, això. Però la cara es va seguir inflant, i inflant, i inflant i realment em vaig posar com una pilota de futbol tenien la cara superinflada. No se'm reconeixien les, les faccions, res. Era realment espectacular. A partir d'aquí bueno, doncs, em van, van receptar unes injeccions de cortisona i em va anar baixant. Després d'aquí ja vaig començar a tenir episodis de ronxes, cada vegada més grossos. Eh, tenia ronxes que em començava res amb un granet, per exemple, aquí, que dius, mira, tens un granet. Però després es anava fent gran, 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 i era una roja que jo deia que era viatgera, perquè començava aquí i anava viatjant per tot el braç fins a arribar a baix. Això podria durar dos o tres dies i, bueno, i anava sortint un dia aquí, un altre dia allà, un altre dia allà. El problema és que de tant en tant m'apareixien aquestes inflors de cara que em van dir que es deien edemes. Llavors, a partir d'aquí, esclar, això sí que era preocupant. I llavors, quan tenia això, havia d'anar a l'hospital. Anava a l'hospital, em posaven una via, em posaven antihistamínics a dojo i, bueno, tornava a baixar. Vaig anar a veure aquest metge i va ser el primer que em va parlar de l'horticària crònica. Després de, de portar-li tota la paperassa que tenia, d'anàlisi, de proves d'intoleràncies, etc etc, em va dir, t'han marejat molt, però el que tu tens és una urticària crònica. Amb antihistamínics això no ho, no ho aturem, perquè veig que et segueix sortint i tal. Diu, ja una sèrie de tractaments que aquests són més potents, són més nous, que valen la pena que els provis. I llavors em vaig, va ser com vaig venir al clínic. Doncs el tractament que segueixo són uns injectables que es diuen omalizumab, Uh, inicialment són dues injeccions cada quatre setmanes i després amb el temps els hem anat espaiant a sis i després a vuit setmanes. I la idea és que ho seguim espaiant cada, cada cop més fins que al final doncs, no facin falta. El, el procés per, per, per prendre aquesta medicació és molt senzill. Al principi, la primera vegada, vens a l'hospital clínic, et posen les injeccions d'una infermera, t'estàs una estona esperant perquè volen comprovar que no tinguis cap reacció adversa i després d'això, la següent vegada que vens, l'enfermer el que va fer és ensenyar-me a posar-me-les a mi. T'explica com ho has de fer, totes les coses que has de tenir en compte, que és molt senzill, però molt senzill, i després pots escollir posar-te-les o bé a la panxa o bé a la cama, jo sempre me les poso a la cama, no sé, perquè potser és més fàcil, i, i res, i te les poses a, tu a casa amb tota tranquil·litat. Com m'ha canviat la vida des de que faig el tractament és molt senzill. No sortia de casa que no portés una caixeta amb pastilles antihistamíniques, amb pastilles de cortisona, i si m'anava de viatge lluny, doncs anava amb una certa recança. Recordo que vaig fer un viatge a una zona, que, a Islàndia, que és una zona que no hi ha massa, no hi ha massa cobertura sanitària on, segons on vagis, i jo duia inclús una, una de llocs d'aquelles de punxar per si realment tenia un episodi fort. Afortunadament no va ser necessari, no? però saps allò que dius? No vas tranquil per la vida, i, evidentment, en el moment que vaig començar a prendre això, ni porto pastilles a la butxaca, ni ja ho he dit abans, és que ni me'n recordo que tinc aquesta malaltia. El que li diria a algú que li acaben de diagnosticar això és que, tot i que s'ho passa malament, depenent del grau que tingui, més gran o, o més lleu, eh, que no perdi l'esperança que hi ha cures, que hi ha, hi ha medicaments que, que real, realment t'ajuden de veritat i que tingui fem això, no? vull dir que segueixi les indicacions del metge i que sobretot que sigui cuidador en seguir-les ben seguides perquè notarà una diferència. Jo la veritat, la meva experiència és que hi ha una diferència brutal. I jo us dic això, aneu al metge, escolteu-lo, feu-lo que us digui perquè notareu un canvi real i la vida canvia, canvia perquè pots tornar a anar tranquil per la vida, que és el bo.